Benvinguts als Irreductibles amb l'Alfons Duran-Pich, un capítol més, repassant el món. Avui, Alfons, fem una parada obligada en un punt petit del mapa, però enorme en influència, no? És Israel, un país que és clau en l'ordre mundial, tant geopolíticament, per un tema de religió, pel pes de l'Holocaust i pel pes de la història, també, per la seva relació amb els Estats Units, pel lloc on és aquest país, pel seu entorn i context, i, evidentment, també per la seva relació amb el poble palestí. Nosaltres el que farem avui, com sempre, som els Irreductibles, és no posar-nos cap bandera a la solapa, ni nosaltres el que fem és mirar d'explicar què passa, posar-nos en la situació, no? Tractarem. I avui ho farem amb Israel, no? Una qüestió que està cada dia en els mitjans. Sí que som capaços de detectar un mainstream molt clar, no? en aquesta qüestió, però nosaltres sortim d'aquí i el que volem explicar és què passa a Israel, no? I d'entrada, segurament, el que hem de fer, al fons, és els fonaments, no? Mirar els fonaments d'aquesta història. Sí. Bé, d'entrada, com sempre, a mi m'agrada donar 4 dades perquè, si no, ens perdem. Com tu has dit molt bé, és un país molt petit. És un país molt petit, tinguem en compte que probablement avui dia té uns 22.000 quilòmetres quadrats. Pensem que Catalunya en té 34.000. Vull dir que i que Cisjordània en tindrà uns 3.000 o 4.000 i que la franja de Gaza en té 250 escacs. Vull dir, tot és molt petit. En termes purament físics, 10 milions d'habitants, però el que passa és que té una projecció mundial, és a dir, per moltes raons que ara tratarem d'explicar, no? Però té una projecció mundial. És a dir, si tu parlàvem sempre que la geografia, la venjança de la geografia, en aquest cas realment és un cas excepcional, perquè si mirem la geografia no tindria que tenir cap pes. El mateix pes que pot tindre Qatar o els Emirats Àrabs Units, però no és això. I de què estem parlant? És un territori que 4.000 anys abans de Crist, 4.000 anys abans de Crist, allà ja s'hi movia gent. Poblacions semites, tot això neix, ja sabem, de l'Eufrates i el Tigris i es desplacen cap avall i llavors allà hi ha de tot. Hi ha els seduceus, els jebuseus, després els hebreus, després venen a l'imperi romà, després venen els àrabs, després venen els turcs, després venen els britànics. Allà hi ha passat tothom. Vull dir, alguns estan més temps, altres estan menys temps, però no és de ningú i de tothom. Primera consideració. Una altra cosa que crec que és important aclarir és que no tots els israelites són jueus, ni tots els jueus són israelites. Vull dir, sinó aquí hi ha una confusió, no? És a dir, el concepte jueu és un concepte que diuen alguns polivalent, perquè per un cantó, evidentment, és una religió, també és una cultura, cert, i també és una ètnia, cert. Però, dit això, hi ha moltes trencadisses, perquè, per exemple, en Woody Allen, evidentment, és jueu, per ètnia, és jueu, però no és religiós ni tampoc de cultura jueva, perquè ell mateix es desprèn d'això. Si un analitza el seu comportament des que és un nano i fa projeccions als bars de Brooklyn, ell al revés, és quasi antireligiós, no? Ja no parlem de personatges a la història molt importants, que són jueus, com pot ser Spinoza o pot ser Marx, encara que el seu pare fa un moviment per cristianitzar-se, però fals, és d'ètnia jueva, o Einstein, són jueus, però evidentment no compleixen aquestes condicions, no? O sigui que és una història complicada. Això és molt important, Molt important. Jo crec que això és clau. La confusió que hi ha una confusió. Interessada. Sí, moltes vegades interessada, però això és clau, perquè si no ens perdem. Clar. Aleshores, a partir d'aquí, hi ha una sèrie de fets que són molt significatius amb la història d'aquest poble, molt significatius. Hi ha expulsions, no oblidem que en un moment determinat a l'imperi rus, per exemple, en l'època tsarista, quan hi havia problemes, perquè l'imperi rus era un imperi on encara hi havia serfs, vull dir, hi havia l'emperador, no? El tsar, i llavors la cort i després els serfs.
Llavors, si hi havia problemes, que n'hi havia molts, problemes sobretot de socials, de gana, per dir així de clar, evidentment es tenia una tendència a dir que la culpa la tenien els jueus. Era un mecanisme ja estudiat i funcionava, perquè la gent funciona així, les masses funcionen així. Llavors, això inclús va arribar un moment que se li va posar un codi, els pogroms. Un pogrom era això, si hi ha un problema contra els jueus. I per què? Bueno, perquè els jueus, com a ètnia i com a cultura, deixem la religió a part, han fet una cosa que també va fer el protestantisme a partir de Luter, i és apostar per l'educació. I si apostes per l'educació, doncs, lògicament, sobretot en un món per fer com estava llavors, doncs prosperes. I si prosperes, acumules. I si acumules, evidentment, ets codiciat per tothom. Vull dir, llavors ells són estalviadors, han acumulat i deixen diners. I clar, això de que tenen diners, són llestos, són intel·ligents. En Mahler, el gran Mahler deia que un jueu tenia que creuar una piscina però amb una mà agafada darrere i tenia a sobre que guanyar. És a dir, que la cultura jueva és una cultura que intenta que la gent prosperi i creixi com a individu, a través d'un esforç, la meritocràcia, etc. El protestantisme luterà també és així, tot el contrari que el catolicisme. El catolicisme, ja hem parlat a vegades, amb l'origen no premia l'esforç, en absolut. D'aquí ens ve la situació, per exemple, d'un país teòricament de tradició catòlica com és l'estat espanyol. Bé, dit això, què passa amb aquests jueus que han sigut castigats al llarg del temps, sempre han sigut castigats? Bueno, que això, una acció produeix una reacció. És a dir, és normal que hi hagi moments en què aquesta gent es defensi. Hi ha moments claus. Un moment clau és quan a finals del segle XIX, 1800, devia ser 1897 aproximadament, un assagista i pensador jueu, en Theodor Herzl, escriu un llibre sobre l'estat jueu. Un llibre on ell ja, d'alguna forma, visualitza com es pot sortir d'aquesta situació. Com es pot sortir d'una forma que no hi ha manera de sortir-se'n, perquè són castigats arreu. Aleshores, això comença a crear un sentiment que és explotat, com sempre, pels anglesos. Els anglesos aprofiten totes les oportunitats que poden. Ja diuen ells molt bé que ells no tenen amics ni enemics, només tenen interessos. I aleshores un ministre d'Assumptes Exteriors britànic, el 1917, després de tot el que ha passat, no oblidis que, per exemple, a l'estat espanyol, l'any 1490, expulsen els jueus. Vull dir que és que és una història, són segles. Clar, són segles. Clar, per això dic, hi ha moltes acumulacions aquí, perquè, clar, el Torquemada aquest fill de sa mare, els hi dona un temps perquè se'n vagin, perquè si no els pela. I llavors, la majoria se'n van els millors, és que a sobre aquesta societat es queda realment buida de la qualitat personal i professional, i alguns es converteixen però a la força. Total, que això és acumulatiu. El 1917, no oblidis que el 1917 passen dues coses. Una que és la que es parla sempre a la Segona Guerra Mundial, la Primera Guerra Mundial, però hi ha una altra que és tan important, molt més que aquesta, i és que es produeix els primers episodis de la Revolució Soviètica, 17-19. I això s'ha d'integrar per comprendre la globalitat. Perquè quan el ministre d'Assumptes Exteriors britànics, en Balfour, d'una forma de declaració pública, diu que s'ha de trobar un llar pels jueus, quan diu això, per què ho diu? Clar, per què ho diu? Perquè vol ajudar els jueus? No vol ajudar els jueus. El que vol és assegurar que un dels jueus més rics del món, la família Rothschild, els apoyi per la guerra que està a punt d'explotar. Una guerra que té un episodi, que és la mort d'un aristòcrata, però que en el fons era una guerra, estava preparada, tenia que passar. Perquè hem dit alguna vegada que, evidentment, l'exèrcit prussià
no estava disposat a continuar aguantant i va dir, això rebenta. Llavors, els anglesos diuen, necessitem que ens ajudis, que tens molts diners amb la guerra, i la guerra, en aquell moment, també és molt important el petroli, el subministre de petroli. Llavors, això va lligat. On està el petroli? Ja Orient Mig. Llavors, vaja, jo us ajudaré, vosaltres prometeu públicament que ajudareu a crear un estat jueu i jo us ajudaré. Perquè, a més, d'aquesta manera, intentarem que aquesta revolució que ha començat a la Rússia dels tsares no prosperi. És que és tot un joc, no és les lectures s'han de fer globals, mai de forma puntual, perquè si no no es comprenen les coses. Bé, això, clar, això és una mica sacralitzar el retorn. Un retorn sempre s'ha de vestir, que dic jo, s'ha de posar una mica de cosmètica i llavors això significa que es crea la història de la Terra Promesa, però això és una mística, és una mística, és el component religiós del judaisme. Anem a crear una mística, tornem a la... Bueno, però, clar, és tornar a la Terra, bueno, si allà ha passat tot Déu, i tothom ha passat. Evidentment que hi ha l'etapa de Moisès en què però els romans els treuen. És que, clar, llavors allò és de tothom, però, bueno, és igual, s'ha de crear. Per cert, hi ha documents que aproven que van haver altres alternatives. Vull dir, sí, en lloc d'això Argentina, però Argentina es veu que no va prosperar perquè a terra allà hi havia el que volguessis. No haguessin fet aquesta cosa tan petiteta que tenen, sinó que haguessin fet molt més gran, però es veu que no els hi va agradar el tema o no va prosperar o no sé, no conec. Bé, de fet... Haurien fet una altra mística, aleshores. Sí, llavors una altra mística, clar. Però llavors, clar, això fa que comencin a assentar-se poblacions de certa significació. Però encara estem parlant estem parlant de 1920, 1921, estem parlant de com a molt 100.000. 100.000 jueus per allà, amb altres tribus, evidentment, hi ha altres col·lectius, àrabs, hi ha de tot, no? Una altra cosa important és que llavors hi ha un altre fet, que ja el coneixem, que és l'Holocaust. És a dir, que l'Alemanya nazi, a pesar de que hi ha jueus pròspers, que aquesta tampoc mai es diu, que estan al costat de l'Alemanya nazi, i no vull dir noms i cognoms perquè alguns encara sonen. És a dir, que a pesar de ser jueus, com que tenen molts diners i ajuden a financiar la militarització d'Alemanya, no se'n parla. Però bé, evidentment, la majoria dels jueus són sotmesos a el que nosaltres sabem, no? Els camps a l'extermini d'una forma sistemàtica i racionalitzada, perquè aquest és un tema important, perquè és una cosa increïble, perquè s'utilitza la raó per racionalitzar l'extermini. I és l'Holocaust, del que hem parlat molt. I encara es tindria que parlar més. Però què passa? Passen dues coses. Una, que queda aquest element aquí sobre la taula i que aquest element és algo que significa que molts no es van voler enterar i llavors ara hem de tornar, perquè no ens vam preocupar en aquell moment, ara hem de ser molt generosos amb ells. Això està sempre allà. I l'altre és que, evidentment, es concreta l'estat d'Israel. Llavors es produeix un altre fet, i és que a l'estat d'Israel, aquell microcosmos que hi ha allà de jueus i la seva organització... Que neix el 1948. Estem al 48, ells declaren unilateralment la independència. I dic això perquè és important que es quedi clar per si algú no ho ha entès. Les independències només es poden declarar unilateralment. Això no es negocia. El que creu que això ha de negociar és que no té ni idea del que significa la història dels fets. Ells declaren la independència unilateralment. Llavors això té ràpidament els països àrabs i la població del territori es rebel·la. I llavors passa una cosa que és curiosa i és que ells guanyen totes les guerres. Per què? En primer lloc perquè realment la petita unitat que neix... Hi ha una pel·lícula, per cert, que és Èxode, que és una pel·lícula que és interessant perquè sembla que segueix tot el procés. Aquella gent està molt preparada, estan molt cremats, estan molt preparats.
una cosa més. Tots els caps, des del primer moment, són d'ascendència russa. Una altra cosa, tots els caps que ha tingut el Servei d'Intel·ligència de l'Estat d'Israel, tots són d'ascendència russa. Tots els grups paramilitars terroristes que trenquen una mica el protectorat que havia, al final és britànic, faré un recorregut enrere. Haganah, Irkut són grups terroristes molt d'usos que practiquen un terrorisme salvatge. Tots són d'origen rus. El més significatiu de tots és en Begin, que va arribar a ser primer ministre d'Israel, que va ser cap de Haganah i d'Irkut. Vull dir, i després va crear el Likud. És a dir... Rebobinem, Alfons, una mica, Rebobino. Sí, rebobino perquè, clar... És a dir, era un protectorat britànic. És a dir, ara quan deies que ja ens n'anàvem a les guerres, no? La reacció del món àrab, no? Dels països àrabs. Correcte. No es va intentar arribar a algun tipus d'acord, fer-hi un espai, és a dir, posar-hi, d'alguna manera, evitar, no? Evitar... Com va ser aquesta operació al final, que es va concretar en l'Estat? Mira, quan acaba la guerra, la Segona Guerra Mundial, qui ha perdut la guerra? Ha perdut Alemanya i els seus aliats, l'Imperi Austro-Húnger i sobretot també els otomans, els turcs. Perquè allò havia sigut turc al final, l'última etapa és de Turquia. Aleshores queda en mans dels britànics com a protectorat, no? I allà tenen els seus soldats i les seves... Llavors, les Nacions Unides intenta establir el doble país, un país pels palestins i un país pels jueus, però allò no prospera. Allò no prospera. Jo crec que no prosperarà mai, ja aviso. Jo crec que no... Jo conec allò, no prosperarà mai. Deixa'm aprofitar una cosa molt actual, i és que si tu, davant de tot el que està passant a la franja de Gaza, i a Cisjordània, que no se'n parla gaire, que davant de tot això diries, bueno, la resposta de la població, amb un 90% la població israelita està al costat del que està passant. És a dir, que ells consideren que tots els grups paramilitars de tipus àrab i musulmans, evidentment han nascut perquè la població ha volgut que nasquessin. És a dir, que hi ha un odi que està concentrat. Llavors, aquesta idea de dos estats no funciona. Hi ha un moment, sobretot en l'etapa de Nasser, líder egipci, que es creuen que podran amb ells i no poden. És a dir, ells són gent militaritzada, és un país militaritzat, no ara, sempre. És un país molt militaritzat, homes i dones, amb una excepció, per cert, molt curiosa, i és que els ultraortodoxos no. I diràs, quants són els ultraortodoxos? Home, no està mal, 800.000. Els àrabs són 2 milions, els jueus són 8, però d'aquests 8 hi ha 800.000, un 10%, que són ultraortodoxos, i aquests no fan la mili, no solament no fan la mili, aquests no treballen, resen. I si tu els mires una mica vas als seus barris, et dones compte que tenen comportaments molt similars als que tenen els musulmans més radicals, en el sentit que tenen molts fills, que la dona va darrere, inclús amb els autobusos la dona està darrere sempre, però hi ha una sèrie de coses, i després que cobren per resar. Aquesta és molt bona. No, i a part que tu poses la televisió a Israel, a Tel Aviv, i de cop i volta et surt un cant religiós. Què pinta això? Perquè és molt contradictori aquest país, perquè tecnològicament és molt avançat, és un país modern, és una democràcia amb un món d'autocràcies, no ho oblidem, és una democràcia, és a dir, el partit del Netanyahu, associat a altres partits, ha agafat majoria, però els ha votat la gent, no és un cop d'estat. És la gent que vota això. Llavors és lògic que el suportin. Sí. Però en canvi la religió juga un rol, no? I especialment... Sí, la religió juga un rol, a pesar de que hi ha molts jueus que són ateus i que tenen posicions i declaracions públiques molt clares. Vull dir que és molt confós tot plegat.
Per això crec que no hem de caure amb lectures fàcils, perquè això ens porta a errors crassos. És a dir, s'ha d'anar molta cura amb aquest tema. Però potser és una manera aquest rol de la religió és molt cosmètic, això que dèiem abans també, no? Que el país, no? Que aquest element també hi és, no? I d'alguna manera sempre hi és. Hi ha una cosa que crida molt l'atenció, i és que no hi ha cap país del món com aquest, perquè no hi ha cap país on diguem, la unitat sigui per qüestions d'ètnia i religió. No hi ha cap país al món. Alguns diuen, no, el Vaticà. No, el Vaticà és una broma, home. El Vaticà és un divertimento, que diuen els mateixos italians. Està ple d'escultures i pintures, però hi ha uns senyors per allà, uns capellans i el papa i tota aquesta història, però no té exèrcit. I no utilitza drons, que jo sàpiga. M'agradaria saber com van ser els primers dies, no? És a dir, crees un estat en un lloc que no és... de sobte, no? Gairebé d'un dia per l'altre. Dius que hi ha uns assentaments i tal. Hi ha assentaments cuidado. Sí, però vull dir que de seguida hi ha conflictes i aquest estat està preparat per contrarrestar-les, no? Amb unitats petites però molt preparades, és cert. I a més, en aquest moment també hi ha una cosa que s'ha de dir. Sí. Perquè ara veiem els americans i allò és com una espècie de de portaavions, que diuen alguns, no? Que està allà enmig de Mig Orient, però que és americà. Bé, a veure, jo recordo que als anys 70 jo anava als Estats Units i els jueus als Estats Units en aquella època no tenien gaire pes, Inclús més enrere, això ja no ho vaig veure, però sí que ho he analitzat, i és que hi havia inclús als anys 50 i 60 ser jueu era mal vist, O sigui que és curiós com ha evolucionat això. I també per què ha evolucionat això també és un tema important. Hem dit que la confluència entre la Revolució Soviètica 1917 i la declaració de Balfour és important, però encara hi ha una altra cosa que és important, i és que quan es produeix la descolonització d'Àfrica i tots aquests països estan més a prop de la Unió Soviètica i sobretot de la ideologia que venen aquests, que no pas dels Estats Units. Llavors, els Estats Units, amb la Guerra Freda, pensa, jo haig de trobar una forma de... El mateix Nasser, vull dir, el Nasser és un... Bueno, i tots, i el Gaddafi, posteriorment, estan més a prop d'aquestes idees socialcomunistes, no? Encara que sigui teòric, però estan més a prop. Llavors, els americans reaccionen ràpidament, diuen, nosaltres ens hem de buscar la vida, no? I què tenim allà de segur? Pues Israel. Però Israel, tu has preguntat com neix. És curiós perquè Israel neix amb els quibuts. I els quibuts són unes unitats cooperatives amb un accent molt socialista, molt del que és pròpiament el labor amb origen, el treballador. Vull dir, són gent que són unitats, cuidado, de vida i d'autodefensa. És a dir, si tu ara ja n'hi ha, però molt pocs, és quasi una cosa de record. Però els quibuts eren molt potents. Estaven preparats per defensar-se un contra l'altre. I això són gent que s'aixecava molt d'hora i feien exercici cada dia, anaven a treballar i guanyaven espai, guanyaven la terra, perquè aquella terra és una terra molt dura. Vull dir, l'esforç de tota aquesta gent amb la primera etapa és terrible. Vull dir, això, per exemple, mai s'ha valorat prou. I és d'agrair que comença una bandera de llibertat en un món, repeteixo, d'autòcrates. Un món que continua sent d'autòcrates. Vull dir, perquè si tu analitzes, ja ho farem, un dia parlem de... Probablement parlem del... Setmana que ve. Sí. Obrim el camp que avui estem... Allò s'ha d'obrir, perquè clar, allà hi ha una sèrie de gens i analitzes tu... I Alfons, una cosa, ara ho estaves ja dibuixant, no? És a dir, com s'explica aquesta relació tan privilegiada entre Estats Units i Israel? Doncs perquè Estats Units veu que aquesta aliança és la que li permet controlar aquesta regió tan important del món perquè hi ha el petroli. Perquè hi ha el petroli. Si no, ja ho vaig dir el primer dia, si no hi hagués petroli tot això no passaria. No, si sempre arribem al mateix punt, no? El petroli, perquè clar, quan dius, no, però ara anem cap a alternatives, per favor, mireu les dades d'ara, són dades. Les dades és que estem depenent
el món continua depenent dels combustibles fòssils. Llavors, i quan s'acabarà? No se sap. Que a vegades diu, bueno, però és que quan durarà? Escolta, tu, tots morts, jo què sé, quan durarà, però continua sent això. Els únics, que l'altre dia em van parlar, els únics que tenen una visió a llarg termini i saben el que estan fent, són els xinesos. Són els xinesos, clar, clar. Els xinesos, aquests sí, perquè aquests sí que han apostat seriosament per les alternatives, i per això, perquè ells sí que pensen que potser no dintre de 10 anys, o 15, o 30, o 100, no sé, però ells sí diuen, no, nosaltres treballarem perquè no tinguem aquesta dependència, perquè és dependència del petroli i dependència d'altres països que ells no volen ser autosuficients. Però són ells, però la resta no, la resta continua. Llavors, clar, això fa que els americans estiguin absolutament compromesos. La segona cosa és que els lobbies jueus als Estats Units han crescut molt. Jo vaig dir que als 70 tenien poca importància, avui dia són molt importants. Són molt importants perquè, a més, són els grans financiadors dels dos partits. Del partit únic que dic jo. Vull dir, són els grans financiadors. Llavors, són gent que controlen sectors molt importants de l'economia del país, dels Estats Units, i es poden permetre el luxe d'estar així. Després, la indústria de l'armament, allà hi ha molts interessos jueus. Llavors, estan molt ben ubicats estratègicament per fer això. Llavors, ara per què es parla tant? No? Perquè, clar, dius, bueno, però escolta'm, quin drama hi havia... Fa 10 anys, la franja de Gaza estava allà, estava controlada per Hamas, d'una forma, cuidado, perquè recordem-ho, d'una forma molt dura, el concepte musulmà. Hem de parlar dels palestins i de Hamas. Sí, Hamas allà, evidentment que estava més ben portat la franja de Gaza que no pas Cisjordània. Cisjordània estava en mans de l'autoritat palestina, diguem, dels descendents de Yasser Arafat, però ja era bastant desastrós, en tant que la franja de Gaza, en termes de la vida quotidiana, estava millor. Ara bé, sí, tot supeditat a la llei islàmica, a la llei islàmica. Llavors, diguem, fixa't bé, la franja de Gaza, dius, la franja de Gaza, la franja de Gaza acabarà sent israelita, perquè en el fons ja ho és. Quan es parla dels acords, per exemple, hi ha un acord famós, l'acord d'Oslo, que el va signar, per exemple, amb Menachem Begin, que és aquest ciutadà que va ser cap de tots els grups terroristes de l'origen. El va signar ell. Això és un acord. Mireu la lletra menuda de la pòlissa, que dic jo. Què diu? Què diu? Doncs mira, pràcticament que el 60% queda controlat directament per l'estat d'Israel, de Cisjordània, en aquell moment, estem parlant. Llavors, i que la resta, una part està supervisada i una part petiteta, però és que gràcies a això que han anat introduint colònies de jueus a la zona de Cisjordània. Fets consumats, no? Fets consumats. I aquestes colònies què significa? Territoris aïllats un de l'altre, però fortificats, amb el suport de l'exèrcit. I, a més, qui es desplaça allà? Els nouvinguts. I qui són els nouvinguts? Els més radicals. És a dir, que hi ha alguns dels ministres del govern Netanyahu, els més radicals, que viuen en aquestes colònies. I aquestes colònies tenen com a propòsit exterminar tot el que no sigui jueu, així de clar. Llavors, dit això, com que la mà d'obra la necessiten, millor que s'ho quedin, així és de clar, siguem pragmàtics, perquè ara estan controlats. És a dir, quan tu necessites mà d'obra, tu passes uns controls, passa el que passa, que passin 10, que passin 20, això no té cap ni peu, no s'aguanta. I aleshores, això i la franja de Gaza. Llavors, ja sabem el que va passar a la franja de Gaza, no? El que va passar és que Hamas va haver un moment que jo no sé, això no ho sé, si de motu propi, és a dir, d'una forma personal i dirigida pels seus comandaments, o provocat per la pròpia intel·ligència israelita, van entrar i van cometre una salvatjada. Perquè van cometre una salvatjada, vull dir, no posem aquí ara cotofluixos, una salvatjada, dir, home, és que s'ho mereixien, home, no entrem en això. No, clar, el que
el que sí que ens hem deixat en algun moment, jo t'ho volia preguntar, és, clar, és fàcil de comprendre, no? la visió, no? Que devien tenir els palestins i, no? I quan els apareix l'estat d'Israel, és a dir, la sensació de que els estaven ocupant el seu territori, això és un argument... I els expulsen. Clar, és a dir... No solament ocupen el territori, sinó que els expulsen, els hi treuen... Totes les coses que expliquen, no? La manera de fer d'Israel, en el cas dels palestins també expliquen la seva manera de fer, no? Evidentment. És a dir, aquests països dels voltants estan plens de camps de refugiats. Quants? Centenars de mils. Que estan alimentats per les Nacions Unides, en definitiva per tothom, per tots els que paguem impostos, que dic jo. Aleshores, clar, això s'entén. El que passa que, diguem, hi ha hagut una certa, entre cometes, una certa docilitat. Com els països i els militars d'aquests països àrabs, quan han intentat enfrontar-se a Israel, han sortit perdent, perquè ara té 22.000 quilòmetres quadrats, però és que en tenia molt menys. Però a mesura que van avançant, van guanyant guerres i van ocupant espai, no? Llavors, diguem, això està així i no té massa sortida. I ja vaig dir, i torno a repetir-ho, que, diguem, els altres dos partners al món, els dos influències, que són la Federació Russa i Xina, mai s'hi ficaran a fons. Jo, és el meu pronòstic, per raons diferents. Perquè Xina l'única cosa que li interessa de veritat és Iran, per altres qüestions, per la ruta de la seda, la línia de trens que circula des de les províncies xines fins a Teheran, que és una forma d'evitar l'estret de Malacca per via naval, per la mercaderia, i segon, perquè Iran subministra petroli a Xina, mentre es necessiti, convé que sigui així, i la Federació Russa, perquè ja hem dit, perquè Rússia, la marca russa, està present a Israel per tot arreu. No hi ha solució, Alfons. Per tot arreu. No hi ha solució. No hi ha solució. I jo crec que assumir que no hi ha solució no vol dir que no trobem, de moment, un tipus de sortida. Per posar pau. El llenguatge també és molt revelador. El que ha estat passant, o el que ha estat passant ara a Gaza, no? Aquests 2 últims anys, no sabem com dir-li, tampoc, no? Si és una guerra, si és un... D'Israel també es parla del seu govern com un govern que practica terrorisme d'estat, tenim Hamas, tenim, no? Hi ha uns elements... Normalment en diem conflicte, no? Al final, tampoc ha estat una guerra entre dos, no? No, perquè són... Seria una guerra civil, però tampoc... Un David Goliat, no? En termes de recursos. És David Goliat, però el cert és que és un conflicte, tu ho has dit, etern, a més a més. Tampoc crec que sigui lícit dir, no sé, que diguem, és un extermini sistemàtic i volgut. No necessàriament. Passa que una de les lleis fonamentals... Però en aquest cas sí que s'ha parlat de genocidi posant les dades de morts i de víctimes. Sí, però d'acord, però és que la paraula genocidi, diguem, és un pla sistemàtic d'anormenament d'una població. I jo crec que no existeix aquest pla sistemàtic. Ja, però aquí també hi ha hagut aquest debat, no?, entre el que és una agressió terrorista, no?, i la resposta d'un estat, no? Sí, perquè hi ha un terrorisme... No es correspon. No, clar, és un terrorisme d'estat. No oblidem que una de les lleis claus dintre del món jueu és la llei del talion. I la llei del talion, per un occidental, diu, llegeix això, ull per ull... No, escolta, és molt més això. Si tu, això s'està escrit, has de llegir-ho, com sempre, has d'anar a la llei. I la llei considera que la resposta és una resposta justa. És la justícia. Ells ho interpreten com a just, el que estan fent. És que, perquè és així de clar, bueno, aquests tios, aquest com que m'ha fotut una hòstia, ara no, que no és això. És que si no ho fas, estàs incomplint la llei. Fixa't el que et dic. A mi, el que també m'ha cridat molt l'atenció, Alfons, en aquest darrer capítol d'aquest conflicte, perquè dura des que va començar l'estat d'Israel, és que tu ara ho acabes de dir ja, no? Si els grans actors de l'escena internacional, Rússia i Estats Units, no fan res, clar,
Europa menys, ningú fa res. La sensació que aquesta vegada ningú s'ha atrevit o ha pogut discursos molts. Molts. I en alguns casos, sí, la bandera és molt fàcil d'agafar, però no hi ha hagut cap eficàcia a la resposta per evitar... A part de que fins et ve encara pitjor encara, és a dir que la Unió Europea, com que és un desastre, no fa més el que li toca, creuen que li toca, però de seguida que va passar la intrusió de Hamas, ràpidament van cap allà a solidaritzar-se. Hi ha una cosa, que hem parlat a vegades d'aquest tema, hi ha una cosa que es diu el síndrome. El síndrome, jo dic el síndrome de l'Holocaust. Abans l'hi he apuntat una mica. És a dir, com és que Alemanya, que va patir allò, i que li estan dient a veure, els àrabs són els jueus dels jueus. Com és que Alemanya, el seu Parlament, ja no dic el seu govern, com és que no es manifesta i diu, no, això no pot ser, no? Per què? Perquè pateixen el síndrome de l'Holocaust. Perquè són conscients de que la població alemana o els seus avis o els seus pares van contribuir amb el seu silenci a que es produís això. Llavors, els hem de perdonar. I això és trampós. Els hem de perdonar, estan fent unes salvatjades, però els hem de perdonar perquè nosaltres també ho vam fer. Llavors els hem de perdonar. Nosaltres els vam matxacar i ells, clar, davant de la intrusió de Hamas allà que ha matat i ha violat i que és cert, tot això, doncs ara, clar, llavors vens el que un dia vas dir, la proporció. És que en el món de la guerra no es pot parlar de proporcions. Això no té sentit. Tu m'has matat... La guerra de debò, no? La guerra de debò. A part que hi ha un d'aquests ministres, per cert, que viu una colònia a Cisjordània, em va dir una de l'alçada d'un campanar, perquè a més la va dir amb unes declaracions públiques a la televisió israelita. Va dir, d'acord, que estem matant molts, però com que les dones palestines tenen molts fills, però no passa res. O sigui, quan s'arriba amb aquest tipus de declaració per una persona que ocupa un lloc públic molt important, perquè em sembla que era el ministre de Defensa, a més, a sobre, és molt bèstia. És que la cosa ja està, ja no té control. Llavors, jo crec que en aquest moment tu em pots dir com acabarà això. Jo crec que al final sí, realment acabarà amb una Cisjordània no ocupada, sinó formant part de l'estat d'Israel, i amb una franja de Gaza, no sé com, però el meu sentiment és que acabarà sent un resort. Amb una força d'aquestes de les Nacions Unides, que precisament la seva trajectòria no és gaire bona, perquè han fet coses a Àfrica pitjor que les exèrcits colonials, que això tampoc també es tapa, però unes forces de les Nacions Unides per posar una mica d'ordre allà i no sé què. Ara, clar, davant d'això, què faran? Què farà Hezbollah? Ara em sembla que hagi desaparegut, però hi és. Què faran els iemenites? Què farà Hamas? Què faran altres col·lectius? Què faran? Doncs continuaran fent el que han fet sempre. D'això en parlem la setmana que ve, no? Ho parlem la setmana que ve perquè és una bomba, això. Sí, l'entorn, no? Sí, l'entorn és una bomba. És una bomba perquè aquí sí que, a més, no solament hi ha un tema d'àrabs i jueus, hi ha un tema dintre del món àrab sunites xiites, que estan a mort entre ells. I Iran és xiita i l'Aràbia Saudí és sunita. Tenim el per cert per fer, però abans digue'ns alguna cosa d'en Benjamin Netanyahu. Com que en alguns episodis ens has parlat de Donald Trump i de Vladimir Putin, jo crec que també és un tio, el Netanyahu... Mira, fixa't tu la força que té aquest ciutadà, que és l'únic ciutadà estranger en tota la història dels Estats Units que ha estat 3 vegades declarant enfront al Congrés. El Congrés dels Estats Units és el sumatori de la Càmera i el Senat.
a vegades ha anat algun president, una vegada. Ell ha anat 3 vegades. És a dir... Això explica la influència del lobby jueu. La influència del lobby jueu. És a dir, el lobby jueu en aquest moment... Quan va als Estats Units... Alguns diuen que manen més ells que no, diguem, l'establishment americà. Bueno, passa que hi ha una mescla aquí, però evidentment el lobby jueu és molt potent. I el Netanyahu, per cert, origen rus. Agafa't. I a vegades es diu, bueno, aquestes coses no estan provades, que hi ha una relació directa, personal, entre en Vladimir Putin i el senyor Netanyahu. No sé, millor per felicitar-se a les festes, però jo què sé. Però, bueno, és que... Què vols dir? La cultura... No en termes polítics, però la cultura russa impregna el lideratge a l'estat d'Israel. Clar, per tant, Netanyahu se sent ben segur, no? A banda i banda. Absolutament. Molt bé. Escolta, m'està sonant ja l'alarma, que vol dir que hem d'anar acabant. Però ens queda el per cert, que avui ens porta un escenari que també ja hem recorregut, de fet els primers dies, no? El primer programa, que és Ucraïna, i avui ens vols parlar, Alfons, de la corrupció a Ucraïna. Sí, avui ha rebentat això. Avui ha rebentat. Això, els que ho seguim de prop, ja ho coneixíem, però ara ja ha rebentat. A veure, quan es mouen diners hi ha corrupció. Quan es mouen molts diners hi ha molta corrupció. Perquè hi hagi... Més diners, més corrupció. Així és de clar. Perquè hi hagi corrupció ha d'haver 2 agents, el corruptor i el corrupte. Perquè, clar, si el corrupte sol, si no hi ha corruptor... A veure, no cal que anem massa lluny. A la pandèmia hi ha hagut corrupció. Però aquí, i a la Unió Europea, i després parlem un moment, corrupció, però corrupció declaradíssima, perquè es mouen molts diners. Dit això, ja fa molt temps que amb el tema d'Ucraïna, el mainstream, la corrent dominant, els mitjans de comunicació, han tapat aquest tema. Però es troben armes procedents d'Alemanya i dels països nòrdics, es troben a Àfrica. Aquestes armes no arriben ni a entrar a Ucraïna. Hi ha un mercat negre d'armament, però això es coneixia. Però la cosa ha anat a pitjor, sobretot perquè hi ha un moment que no s'ha pogut controlar. I és que ara resulta que la persona, diguem que... Alguns diuen la mà dreta, i jo crec que no era la mà dreta, era qui manava. A més, si els veus, tots 2 són 2 personatges curiosos, perquè en d'això... En Zelensky és un home més aviat un actor. A part de ser actor, té una estatura mitja, però el Yermak, el seu home, diguem, la mà dreta, és un tio que se'l pot posar a collir bé, perquè és un tio que fa 2 metres i pesa 100 quilos, és un toro. Bueno, doncs aquest home, que diuen sempre que realment és el que talla el bacallà, perquè és el que negocia, el que va aquí, el que va a Washington, el que va a tot arreu, en Yermak, bueno, al final resulta que una unitat anticorrupció. Quan tu vegis en algun lloc que hi ha una unitat anticorrupció o un fiscal anticorrupció, per exemple aquí, cuidado, perquè vol dir que hi ha corrupció, ja està, és la metàstasis de la corrupció. Llavors, l'estructura crea una unitat perquè així tapa forats, diu, mira, veus, s'han preocupat. Bueno, doncs aquesta unitat anticorrupció, que per cert, reporta a la CIA, no reporta al govern ucraïnès, doncs s'ha presentat a casa d'aquest Yermak, aquest ciutadà, el segon de bord, i ha aixecat moltes coses, entre els quals ha aixecat que hi ha, i això no és res, això és la punta de l'iceberg, 100 milions de dòlars que no tenen, diguem, forma de justificar-los. Clar, però això no és res. Aquesta mateixa unitat és una unitat que fins ara ha estat amenaçada, però clar, que ara la CIA la protegeix. És curiós, aquestes coses. A Kíev, aquest tipus, o el cap d'aquest tipus, se'n va de tant en tant a l'ambaixada americana per explicar què passa. I llavors resulta que hi ha com 130 expedients de corrupció al govern. Resulta que hi ha 2 ministres que també estan a la llista, però jo penso que tothom està pringat. Resulta que diguem, inclús a la vida quotidiana es troben en coses com la que avui ha saltat, això és d'aquest dematí, premsa txeca, jo m'informo de molts llocs. Resulta que han agafat 2 camions que travessaven la frontera procedent d'Ucraïna entre Romània i Moldàvia i estaven carregats d'armes. O sigui que
que Ucrània es porta armes. Clar, resulta que tots els aduaners estaven pringats i llavors, bueno, ha sigut tan espectacular que algun periodista ho ha informat i el Parlament moldav es va reunir ahir, perquè és això, però és que això resulta que rasquen i això està passant des de fa molt temps. O sigui, resulta que hi ha armes que no arriben ni a entrar, van a magatzem i ja surten. És a dir, hi ha un mercat negre, però és clar, amb tot. Amb l'energia, en tot hi ha un mercat negre, i qui són? Els que s'aprofiten d'aquest mercat negre, doncs els que tenen el poder, però això passa tot arreu, Vull dir, aquí també ha passat, Però en un context de guerra, no? Que teòricament, no? No, però no, més encara. És que és un negoci, la guerra és un negoci. Hi ha molta gent que... És un negoci, a més, la confusió mateixa del Ajuda. És quan fas, no? I desfas, no? Però tu... I dius membres del govern, és a dir, allò... Dos ministres que estan implicats, sí, el germà que et dic... Imagino els discursos que deuen fer i tal, però... El vicepresident executiu, aquest tio, mana més que el Zelensky. És el tio que negociava ara, arrel de tot això del possible pau. Sí, que tu vas avançar, ja fa un parell de setmanes que ens ho vas avançar. Sí, bueno, tot això, que clar, dius, i la Unió Europea? Perquè la Unió Europea aquí, el petit Napoleón, que digui, el Macron aquest no para de fer reunions amb el Zelensky, però no sé què. Bueno, aquest tio, que es calli, per favor, perquè és que hi ha molta porqueria. La senyora Ursula von der Leyen és una senyora que té un contenciós, que un jutge europeu encara el té obert, i que està una mica bloquejat per ser qui és, perquè aquesta ciutadana va ser la que va autoritzar la compra a Pfizer d'una milionada de vacunes, i això està considerat com un possible acte corrupte. Per què? Per forrar-se ella? Millor no, però per tindre influència. Jo què sé, no ho sé. Ella, la Calas, aquí està implicat tothom. És a dir, ells saben que està passant això a Ucraïna i no diuen res, no? Llavors, clar, això ja és el nou Hamas, perquè, clar, davant d'una situació com aquesta, davant de que, evidentment, i fa molt bé, la Federació Russa diu que els seus punts són els seus punts i d'aquí no es baixa ni a res, doncs clar, ells ja no saben què fer. Per exemple, utilitzar, com s'ha utilitzat, els diners congelats en un banc a Brussel·les, diners del Banc Central Rus per financiar la guerra, això jurídicament és una aberració. Ja vaig dir que això té un altre component i és que, evidentment, els estats àrabs amb diners diuen no et pots fiar d'aquesta gent, perquè tu deixes diners allà i resulta que te'ls confisquen. I això afecta el dòlar. És a dir, que està el tema molt mogut, però tot això és un món de corrupció. És a dir, una de les coses que la pau a Ucraïna bloquejaria és això. Perquè, clar, no pot ser que el Sahel, aquestes bandes que actuen contra els governs de la zona, portin armament que procedeix dels Estats Units i procedeix, però que ha passat per Ucraïna. O sigui, Ucraïna seria com un centre logístic. És a dir, que les armes no van als soldats, ni van alguna part sí, però l'altra part no, l'altra part és comprar i vendre. Fort d'això que dius, no? Potser hi ha alguns, no? N'hi deu haver uns quants que no els interessa que s'acabi això. Home, clar que no, perquè s'acabaria la pel·lícula, sí. No, clar. Això és un negoci. Aquest és el context que fa possible el negoci, no? És el context. És terrible, però és així. Seria el principal obstacle perquè s'arribi a l'acord de pau? No és aquest. El principal obstacle, en la mesura en què Trump no sigui capaç de superar les limitacions que li imposa l'establishment americà i dir-los a aquests 4 líders europeus que no pinten res, que vagin a casa seva i que deixin d'emprenyar, si això no passa, això s'anirà podrint. I cada dia que passa, evidentment, a l'exèrcit rus, que cada vegada està més preparat i més armat, perquè hi ha una cosa que deixen que et digui, en aquest moment la producció d'armament a Rússia va disparadíssima. Vull dir que, així com els altres van limitats, perquè els estocs europeus han baixat molt, i inclús els americans diuen que el que produeixen és per ells. Aleshores, davant d'això, evidentment, aquesta guerra ja fa temps que hem dit està perduda, però és que el pitjor del cas és que cada dia moren milers i milers. Clar, és a dir, doncs atureu ja, no? Sí.
Alfons, ho deixem aquí? Ho deixem aquí. La setmana que ve hi tornem. Hi tornem. Ja hem explicat que ens aproximarem a l'entorn d'Israel, al Pròxim Orient. Correcte. I això, no sé, avui em quedo amb moltes idees, no? Sobretot aquesta connexió que has fet al principi, no?, de les primeres revoltes, no?, a Rússia, la Guerra Mundial, Rothschild... Sí, la Guerra Freda, el fet de que els països descolonitzats estiguin més a prop de l'ideal soviètic en aquell moment, llavors és que això les autoritats americanes se senten incòmodes, diuen, bueno, nosaltres què passarà si a Egipte, l'Egipte al Nasser, s'apropa a la Unió Soviètica, allà no tenim ningú. És que tot està relacionat, Tot està relacionat, sempre. I s'ha de fer aquesta mirada que ho relaciona tot i que fa que ho entenguis. Un dia vaig dir, això és del Jeffrey Sachs, que és una idea molt bona, no?, que els americans el seu joc de taula és el pòquer, que és un joc de... Allò era molt bo, allò. Sí, és molt bona, perquè, clar, a la Federació Russa el joc de taula són els escacs i a la Xina és el Go. Llavors, i són jocs d'estratègia, visió de conjunt. I aquí? Aquí no juguen a res. Alfons, gràcies. I a vosaltres també. Ens retrobem d'aquí a 7 dies amb un altre capítol dels Irreductibles. Si això us agrada, si escoltar l'Alfons, bàsicament, amb tota la seva enciclopèdia i la seva anàlisi, no?, dels problemes i dels conflictes del món i de la situació del món, doncs, escolta, us heu de subscriure i si ens ajudeu a ampliar la família, doncs millor, no?, perquè com més siguem, més riurem i més compartirem tot aquest esforç. Per tant, gràcies i fins la pròxima.